pero mira que eres pura y verdadera, trabajadora y guerrera, mujer de bandera, tú. Eres tú mi compañera, estoy aquí para sanarte, darte mi vida entera. El Javier volia lluitar contra la violència de gènere amb la música. Fa un any va exposar la seva idea als responsables de White Violence i des d'aleshores l'està tirant endavant, gravant una cançó i un videoclip. Però la seva implicació amb el projecte White Violence ha anat més enllà. Des de fa uns mesos imparteix un taller de fusió musical per a joves. Me gusta transmitirles paz, que sepan que pueden ser como los demás, que no se tienen que esconder detrás de lo que... detrás de lo que ellos mismos son, ¿sabes? Que valen para lo que quieran, van a valer. Eso es lo que yo quiero transmitirles. Confianza y que sepan que pueden hacer lo que se propongan. Silencio, 3, 2, cámara. Grabando. Plano 6, toma 3. Creo que cuesta 30... White Violence és una iniciativa de sensibilització per millorar la convivència juvenil a la ciutat. La desenvolupa el col·lectiu Connectats amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona. S'adreça a joves d'entre 14 i 21 anys de la franja Besòs de la ciutat. Fer accions puntuals i accions concretes, no?, que serveixin per pensar en com millorar la convivència entre iguals. No? És com jo, com a jove d'un barri, puc fer alguna cosa per millorar la convivència entre mi i els meus veïns o els meus companys de classe. Una d'aquestes accions és la que van engegar aquests tres nois del Besòs, que estan fent un videojoc ambientat en el seu barri. Volem mostrar quina és l'actitud o quin és el camí que ha de seguir un noi segons les seves decisions. Vol dir que segons les decisions que prengui anirà cap a un camí bo, que és el bon rotllo, les bones conductes, o segons les decisions que prengui seria totalment el contrari. L'Espai Jove Les Basses, l'Espai Jove Garcilaso, la Fàbrica de Creació Fabra i Coats o el Casal de Barri del Besòs són alguns dels espais que col·laboren en el projecte.